De nou, en Alfredo Fornàs Pallarès, que ens parlarà de Rutes de la Memòria, nules com a punt estratègic en la divulgació de la batalla de Llevant. Un tema interessant, encara que m'imagino que algo de refugiats també ens diran. Però bueno, ja s'ha dit moltes vegades així nules, per això coneixem Alfredo, perquè Alfredo ha treballat molt el tema dels refugiats que van haver en nules i és un tema apassionant també. Jo simplement vull que, per la tasca que ell ha fet i ficar en valor, que entrevistant a una dona així en nules, la dona comentava que n'hi havia una xica refugiada i que ella recordava uns 14 anys i es feia molta gràcia a tots els xiquets perquè tenia molt de bigot. I me deia, li diem a Polònia. A Polònia? Sí, a Polònia. I la dona, i el fill me deia, no li facis molt de cas, que s'enganya el nom. I vaig tirar mà del llibre d'Alfredo i efectivament ell estava a Polònia. Vull dir que el fill va agarrar molta alegria perquè sa mare se'n recordava perfectament del nom i tot va ser gràcies a Alfredo. Alfredo, com vulguis. Moltes gràcies. D'acord. Se m'escolta bé o me lleva la mascareta? De moment se mete. Sí. Se m'escolta bé? Va, perfecte. Moltes gràcies per la presentació, moltes gràcies per haver-me convidat, moltes gràcies als alcaldes, a les autoritats i això. I vaig a començaré parlant de refugiats, perquè com no tinc la diapositiva, us parlar primer d'això, breument. De refugiats, jo he fet algun estudi de refugiats sobre la província de Castelló, perquè allí a l'arxiu, al Centre Documental de la Memòria Històrica de Salamanca, hi ha un fons que es diu PS Castelló, on està la documentació que se va expoliar de la província de Castelló, de diferents pobles, per a fer la protecció. I entre aquesta documentació estaven molts llistats de refugiats, no de tots els pobles, però quasi tots els pobles, i a partir d'ahí, buscant altra documentació, la feta i tal, he fet alguna publicació sobre això. I una de les publicacions que vaig fer va estar en el llibre Nules, un municipi estratègic de la batalla de Llevant, que està publicat per la Universitat Jaume I, que va ser el 2018. Un llibre que parla de Nules, que parla Rosa Manlló, que parla José Miguel Santa Creu, un llibre que va partir d'un congrés que unes jornades que van fer a la UDI sobre el tema. I ahí parla de refugiats de Nules, de un interès, ahí saber més sobre refugiats de Nules, ahí sí que comenta un poc, faig algunes estadístiques, i al final hi ha un llistat que apareix a Polònia, que és una cosa que no té cap mèrit, perquè és una cosa que simplement he transcrit del document original, però que sigui un document que jo crec que és interessant per a conèixer les persones que hi havia. I sobretot destacar sobre el treball que, sobretot a Nules, hi havia molta gent d'una població que es diu Guarenya, molta gent d'Extremadura, però sobretot d'una població que es diu Guarenya, i també sobretot de Guarenya, que se vaig comentar en les jornades que se podria fer com un agermanament, no? Perquè tenim un passat en comú, la gent de Guarenya i la gent de Nules part de la gent de Nules i part de la gent de Guarenya té un passat comú en la Guerra Civil, vam viure una experiència junts i sempre se m'ha quedat l'espina des que es pugui fer alguna cosa en això, relacionat en aquest topament de dues zones que són culturalment diferents, paregudes però diferents. I no res, després si teniu alguna pregunta puc contestar. Però bé, us parlaré de les rutes de memòria perquè tinc un quart d'hora. Un quart d'hora que s'estira, no? No, intentaré cenyir-me el temps. Us parlaré un poc primer del que va ser el projecte, és el projecte de rutes de memòria, però primer faré una introducció breu, ja que ja heu escoltat molt sobre la batalla de Llevant i sobre el patrimoni de Nules, us he comentat-les que la batalla de Llevant es van fer una sèrie de línies defensives, sí que la primera línia, però realment la primera línia sèria va ser la línia de Llevant, tot i que la defensa del riu Sant Miguel va ser bàsica per a poder donar temps per a construir la XZ, que és la que ens interessa ara. Nules no està a la XZ, no està així, però sí que és veritat que l'espina vertebral de la Serra Espada s'acaba a Nules i se va parar al front. La Serraleta se va parar al front. I és per això que Nules va tenir una importància estratègica important, perquè se va intentar, el revers, van intentar passar cap a Nules i no van poder
passar, després també per més llocs, per Castell de Castro, per les Tetes, per Penya Salada, Penya Juliana, en fi, no vaig a contar tota la batalla de Llevant, no? Perquè ja hem parlat, però sí que de tot això, ara vos comentar que hi ha un patrimoni. La línia X està feta al voltant de 14 punts de resistència, la línia més llarga, la línia fortificada més llarga de la història d'Espanya, va tenir una importància clau, també va ser un model que es va seguir també, i arribar a Santa Cruz de Molla, que està a Cuenca, és bastant llarga. I a partir d'ací, la Federació Valenciana de Municipis i Províncies va contactar en la Universitat Jaume I, Rosa Montlló, que és la Universitat Jaume I, en seguida va derivar en Rosa Montlló, que és la persona que és la que ha donat els temes de història contemporània de la Guerra Civil. I Rosa Montlló va formar un equip, entre els quals estava Ivan Medall, Vicent Grau, que no ha pogut vindre, com ha comentat ella, i també estava jo, perquè havia investigat la Guerra Civil i vam començar a fer un projecte relacionat en la batalla de Llevant i també en el seu patrimoni. Però això ja fa uns anys. Fa uns anys no se sabia tan bé què era el patrimoni que hi havia. Hi havia pobles que sí que havien publicat coses i havien fet alguna actuació, però en general estava molt desconegut. I sí que vam haver de fer una tasca de recerca per a poder investigar quin patrimoni hi havia. I a partir d'aquest patrimoni que vam trobar, sí que vam seleccionar nòduls, punts on se podia crear rutes de memòria. Rutes de memòria que són sobretot rutes de memòria per a caminar, perquè els vestigis normalment no estan al lloc més accessible, estan a llocs alts, llocs escarpats, on era un bon lloc per a crear una línia defensiva. I va crear una sèrie de rutes de diferents fores, tenim una al Toro, Toràs, a Viver. També cal dir que, encara que és un projecte model, la idea era crear primer en la XZ, però després exportar-lo també a altres zones de la Comunitat Valenciana, el País Valencià. I també comentar que no només estan fortificacions de la XZ, també hem inclòs fortificacions també franquistes, perquè no té sentit, perquè estan interrelacionades i no té sentit passar per costat d'una fortificació franquista i dir, no, aquesta no la mireu, no. És tot patrimoni de la Guerra Civil, tot forma part del moment històric, tots són llocs de memòria, encara que tu pots sentir-te més identificat amb els altres, però al final el que interessa és el relat, què ens conten aquests vestigis, i protegir-los i conservar-los, i no se conservaran si no se dona una importància. I això és una de les coses que li he donat molta importància, a explicar aquests vestigis i entendre per què són importants. A partir d'ací vam crear un producte turístic, on estan els tríptics turístics, llibres divulgatius de rutes i la pàgina web que us comentaré. Els tríptics són una informació bàsica, on hi ha diverses de les diferents rutes, on apareix una informació molt bàsica, algunes fotos, el mapa de la ruta, un QR a la pàgina web on hi ha informació ampliada, hi ha una fitxa tècnica i la gent que, un poc, la primera visual, si t'atrau o no fer la ruta, però si vols fer-la, si és veritat interessant, pots passar per la web o llegir-te el llibre turístic. Si tenim algun exemple de història, la història de l'XZ, algunes fotos. Això és ahir, no sé si ho coneixeu, a la finestra, on està l'espada, a l'extrem més que va ahir. Així tenim la típica construcció de sacs que s'han quedat, són sacs de ciment que es va construir i en el temps s'ha perdut la que és la tela de sac, però s'ha quedat el ciment, que és com se va construir, i són fortins, que també es diu col·loquialment búnkers, però que és incorrecte, fortins o blocals, no sé si podria dir. Això és a la zona de la Mola de Cacitenebro, que és una zona que va entre Gaibiel i Jérica. Això concretament és de Gaibiel. Així és la penya de Jérica. S'hem corregut tot el territori per a poder fer aquestes rutes. Així tenim també refugis. Són molt importants els refugis trinxera,
on el refugi està dins de la trinxera per a que quan ataquen, són fortificacions republicanes després, quan ataquen els rebels funcionava molt bé perquè fer un atac d'artiller molt fort, fer un atac d'aviació molt potent perquè tenien superioritat en aquest aspecte. I, clar, els soldats que estan a la trinxera caien les bombes i hi havia desbandada, però si podien estar al refugi i quan passava tot tornaven a la trinxera, quan arribaven les tropes, la infanteria, que és la que havia d'ocupar la posició, se trobaven a soldats posicionats a la trinxera i va funcionar prou bé aquest tipus de tàctica per als republicans. Així tenim els llibrets d'informació més ampliada, tampoc m'enrotllaré molt, és el segon llibre, això és el castell de Castro i una fortificació que està en la nevera. Així tenim la Vila Vella i Nules. El front estaria per així, per al sud de Nules, pel barranc de la Serraleta, i això és una construcció franquista. Després, a la pàgina web, ja està també la informació, també estava per descarregar l'arxiu GP que hizo KMZ, que és per descarregar el mòbil i després seguir-lo, per no perdre's. També, parlar també de la importància de protegir, com a VICs o pells de rebanys locals, gràcies a la llei de 2017 se pot fer. Abans hi havia que recurrir a la llei de Castillos i coses, però des del 2017 ja se pot fer millor. I aquestes rutes estan fetes virtualment. Ara falta adequar-les a la realitat, perquè, clar, moltes les emmarcades, però això cal fer-lo bé. Per afegir també els panells, que estem en projecte de fer-lo, però clar, és una cosa que costa. Hem parlat amb l'Ajuntament, hem parlat amb diversos ajuntaments i estem en procés que es pugui fer. Després explicaré per què això de les nules, perquè no s'hi parlen de nules, però ara explicaré per què té relació amb nules. També millorar l'accessibilitat, la finalització, el vaig enrotllant això. Us he portat unes fotos de diverses zones de patrimoni, per que vegeu un poquet el que tenim per la zona. Sabeu on està això? Villamalur, sí. Sabeu que este era el menys conegut? El coneixeu? Pareix que siga el de la Torrassa, de la Vall. El Fondeguilla. El Fondeguilla, on està la piscina de les escoles, hi ha un pòrtic que queda a l'entrar i dos espitlleres per allà. Sí, però el túnel no té continuïtat. No, està col·lapsat. Jo vaig entrar en el de l'Escola de Castelló i està col·lapsat totalment. Sí, s'entra i després se col·lapsa, com molts altres. També els refugis del Toro, que també estan col·lapsats. En canvi, l'altre dia... Jo vaig entrar l'any passat... Ho hem netejat a fondo. S'entra però hi ha un punt que no se pot passar més. Nosaltres vam entrar al Perú i vam eixir per l'altre. Ah, sí? Però ja t'he dit que vam estar en Toro, però 2018, antes de la pandèmia. Jo això ho vaig fer a Vistabella, que a Vistabella sí que pots entrar... També hi ha un paregut al del Toro. Sí, està bé, està bé. És al costat de la carretera, vull dir. Està bé. Això és Penya Salada. Esta construcció prou gran. Este és el del Toro. Així tenim, això coneixeu? La Costalata. Este tampoc és més junt. Està per... és Toràs. Toràs, que també va ser recuperat. Hi ha zones que s'ha recuperat i altres que no. Per exemple, Toràs està recuperat. A Jericà s'ha treballat molt. A Viver, més que a Nules, impressionant. Ara és una passada que el Penyàssi o la Vall, que també s'ha treballat molt. Això, aquestes són més desconegudes. I això són les de Teresa. Sí. Que també tenim que estar un poc tenir. Aquestes són les d'ahir, també he comentat. De la Pastora d'ahir. D'ahir, sí. Així tenim altres fortificacions. Així és el castell de Castro, que va tenir una importància com a punt estratègic. Encara que allí no hi ha fortificacions, hi ha una trinxera per allí, però no hi ha res que digues que impressionant, no? Però és el lloc que també té una importància històrica. Després hi ha les fortificacions que són impressionants i no va passar res. És el que passa sempre. Això són bunkers franquistes que estan a Navil, a la Conservalleria, l'observatori més que hi ha allí a dalt del Ragudo. Així, refugis que estan a Viver, són trinxera del refugi. Este refugi trinxera, hi ha diversos.
la gent així pues, estava preparada a una d'estar-no, perquè no. Per exemple, les dos tetes. Esta va ser la teta franquista, així va parar el front, així. I esta teta va quedar en mans dels republicans i esta en mans dels franquistes, bueno, rebels. La part rebel és la que té més fortificacions. La republicana queda poquet. Vull dir que si visites una no pots estar sense visitar l'altra, perquè no entens el context. I la foto està presa des de la Ràpita, que era el punt important, que és el punt elevat que es podria ocupar. Aquestes són les mateixes fortificacions de les tetes, la part rebel, això està al Menara. Bueno, entre alguns exemples, també està allí en la Llosa o al Menara. Crec que és terme de la Llosa, però bueno. Això també està allí. I això està en Valldorba. Sí, el refugi que pareix que no estigui, però està ahí. Les finestretes, això està a la població de l'Ebro, Angélica, que crec que és massa. Esta és d'allí de Port de Novalitxes. I també es veu el sistema de construcció, que això era un búnquer i era fet una caseta, si veieu. Si veieu, així està l'espillera, no per disparar. I aquesta porta, això no era. Això va fer l'amo que diu, bueno, anem a donar-li una utilitat. I va fer la porta, va construir per així. I, bueno, realment es conserva. Doncs així veieu la forma dels sacs. S'aprecia així. Així, bones, hi ha també grafitis, en molts dels vestigis. És molt xulo. Està allí també el Jerica. La setmana passada. En termes de Jerica és impressionant. Esperem que no vagin els gamberros que havien anat allà a pintar el monument. El monument és... Menys mal que està un poc més amagat i més lluny, però n'hi ha gent per tot. Este no lo coneixereu. Este no, jo crec que... Este no lo coneixereu. Digo que són buques franquistes, però que són impressionants i estan en el context històric i la història és la història. Per exemple, no sé, Auschwitz, què passa? Que va fer manar fer... Bueno, és culpa dels nazis, no? Doncs no té interès, no. Té interès perquè conta el que feien ells i, de fet, rep moltes visites. I és un lloc interessant, no? O el cas del Valle de los Caídos, que diuen tirar-lo. És un lloc que representa un moment històric. No se pot... Clar, és que dona una visió democràtica. És diferent. I val, quin interès té Nules? Nules, com havia comentat Rosa, a banda de les rutes, a Nules estaven el centre d'interpretació i això seria com el punt neuràlgic de moltes de rutes i sobretot d'itineraris i tractes turístics, que havia comentat Rosa, tampoc ja estic en això. Serien itineraris que no anirien a... Així les rutes van als llocs més interessants, els itineraris didàctics i turístics van a llocs clau. Per exemple, per a que s'entenga l'explicació, per exemple, anem a veure unes trinxeres rebels, explicar com construïen unes trinxeres republicanes, molt més pensat per a turistes, per exemple, un refugi natural, se va a la cova de la Xapxar d'Onda, per exemple. Després, no només de Nules, Nules seria el centre, però que després la resta de pobles de la zona serien inclosos en aquests itineraris. I també, per supost, és el patrimoni que hi ha a Nules. Perquè es poden explicar fortificacions republicanes, fortificacions rebels, després de la Vilavella estan hi ha Nules, perquè la font de Gables també és terme Nules, també hi ha fortificacions en terme Nules. Ahí també s'entén un poc aquest tipus de fortificacions, és un poc que la gent entenga el relat a partir d'aquests vestigis. I en el centre d'interpretació és on s'entén, perquè són els mapes, on estan els panells, on es pot fer l'explicació clara i tot suma. Aquesta és la idea. Després, els objectius finals si acaben, no sé si passa de temps, però bueno, m'he ficat fotos més o menys. L'objectiu final és, sobretot, posar en valor els vestigis per a conservar el patrimoni. Si no es posa en valor, no se conservarà, perquè algú voldrà trencar-lo i no passarà res perquè ningú ho coneix. És imprescindible conèixer aquest patrimoni per a que es pugui conservar. Després, s'han fet moltes coses. S'han fet moltes. Cada ajuntament, per exemple, Nules és crec que el major exemple del que s'ha fet, però també és interessant que s'unifique les actuacions en els diferents ajuntaments. Alguns saben coses, altres no. O sigui que hi ha com un nexe comú, no?
I també un dels objectius que sempre hem intentat buscar, que col·laborar entre diferents ajuntaments i aprofitar el que té cada lloc, però en un projecte també més comú i unificat. Després, és important també el missatge històric, difondre la història de la batalla de Llevant, que va ser silenciada, però perquè volien silenciar-la, perquè va ser no quadrava en els mites d'Urs, i altres també se van oblidar en el temps perquè s'investigaven altres coses i no res, per final tot el que s'ha investigat, que investigat Miganàs, que ha investigat tots el nostre grup, que ha investigat el Cerca, que investiga més memòria, però també investiga guerra, el que investiga, per exemple, Carles Paller, Belda, no és que no m'ho citarà tot perquè hi ha molta gent que s'ha dedicat a publicar molt en els últims anys i que ara tota aquesta investigació s'ha d'aprofitar i donar una visió del passat més científica i objectiva. I a part també és una oferta turística, sociocultural, a Nules o a lloc que es faci. I no res, ja pareix que si hi ha debat, doncs ja comentaré més coses. Moltes gràcies. Agrair a Alfredo la seva exposició. És secretari del grup d'estudis d'història local i fons orals de la Universitat Jaume I i, com heu vist, és un dels pilars fonamentals en ficar en valor recursos que al final són recursos turístics.